I l'element gastronòmic de les festes de Sant Antoni l'hem trobat a Sa Pobla. Avui matí han arribat des del delta de l'Ebre 2 tones d'anguiles. Durant les festes de Sant Antoni es cuinaran guisades, fregides o ofegades, però sobretot serviran per fer les típiques espinagades d'anguila. En aquesta peixateria en despatxen tot l'any, però quan s'acosta Sant Antoni fan comandes especials i les guarden en piscines com aquestes adaptades perquè es mantinguin vives. El quilo d'anguila es ven enguany a 18 euros, 90 cèntims més barata que l'any passat. L'any passat la veníem a 18,90 i ara la venem a 18 enguany. Baixada un poquet. Ens han duit 1.950 quilos, aproximadament quasi 2 tones, no ha arribat bé a ser 2 tonelades. I bueno, nosaltres les mos duen des del delta de l'Ebre i com cada any pues, venen passat els Reis i mos duen les anguiles.